Aquest vídeo que us vaig a posar el vaig gravar fa pocs dies en una estació de tren. Compte. El que aquesta dona està dient, jo ho comparteixo, d'acord? Jo també crec que Jesús vindrà a la Terra, que transformarà la Terra i que efectivament aquesta Terra no serà la mateixa. Què és el que bàsicament ell està dient? Quin és el problema? Tot i que compartim la mateixa creença, entre cometes, jo el que veig és un petit defecte. Aquesta dona està donant un espectacle que per a molta gent és incret. Sembla ser que molta gent es burli d'aquells que es creuen el mateix que ella està predicant. Hi ha molts altres que es burlen encara més del Déu que ella predica. No es tracta només del missatge, si més no de com es transmet el missatge. En 2 Corintis 8:21 se'ns diu que cal fer les coses bé, davant de Déu i dels homes. Que sigui correcte no ens dona el dret de fer-ho de qualsevol manera.